Bon dia a tots i totes. Soc en Teodor Masvalls, economista i autor dels llibres Fer diners i gastar diners, publicats amb èxit per Editorial Columna. Agraïm molt a la Fundació Tarongers que m'hagin convidat a gravar aquesta píndola educativa sobre com gestionar millor els diners i el vostre dia a dia financer. Llavors, comencem. Per ser amos i controlar millor els vostres diners, us proposo fer-ho en 3 etapes senzilles. La primera etapa és que tingueu una actitud positiva cap als diners. La segona seria saber fer un pressupost, us explicaré com es fa, de forma senzilla i ràpida. I la tercera, a partir d'aquest pressupost, heu de ser capaços d'estalviar per un futur millor i per vosaltres. Etapa 1. Us deia que el que cal és que tingueu una actitud positiva cap als diners. Què vol dir una actitud positiva? Doncs heu de ser optimistes, heu de creure en vosaltres mateixos, heu d'afrontar-vos a les dificultats que tindreu intentant gestionar-vos millor amb optimisme i creient que sereu capaços de sortir-vos-en. Això vull dir que tindreu el poder, agafareu el control sobre els vostres ingressos i les vostres despeses i us en sortireu. Per tant, punt de partida, actitud optimista, positiva, ho podeu fer, que no us diguin el contrari. La segona etapa, un cop teniu aquest mood, aquest estat d'ànim en què creieu en vosaltres mateixos i amb el vostre control sobre els diners i el que ingresseu i el que gasteu, es tractarà de fer un pressupost. No us espanteu amb la paraula pressupost. Un pressupost vol dir que tenir clars què ingresseu i què gasteu, els ingressos i les despeses cada mes, cada any. Agafeu un Excel o alguna app similar a l'Excel amb el vostre mòbil i posareu en 2 columnes els vostres ingressos nets, el que guanyeu, ja sigui amb un sou, amb una nòmina, amb una beca, amb un ajut, i el que gasteu en una altra columna, les vostres despeses, en què us gasteu els diners. Llavors, els diners poden ser amb despeses imprescindibles com el menjar, la roba, el mòbil, l'habitatge, i altres tipus de despeses que es poden retallar perquè no són tan necessàries. Llavors, amb aquest pressupost, el vostre objectiu quin serà? Serà tenir clars els fluxos d'ingrés i de despesa i la diferència serà la vostra capacitat d'estalvi. Què us pot passar quan feu aquest Excel inicialment? Doncs que estigueu gastant més del que guanyeu. Si us passa això, només teniu 2 opcions bàsiques, que és ingressar més, guanyar més, millorar el vostre sou, fer una segona feina, trobar ingressos paral·lels o alternatius, o retallar despeses que no siguin imprescindibles. Quan aconseguiu fer això, estareu generant un estalvi, una capacitat d'estalvi, i aquesta capacitat d'estalvi serà la que haureu d'invertir per generar més ingressos. D'alguna manera els diners, quan els poseu a treballar, quan els invertiu, us donaran més diners i aquests diners us serviran per ser més forts, més antifràgils i afrontar el vostre futur vital amb més serenitat. Com haureu d'invertir aquests diners? Això ja seria amb una altra píndola. No és tan fàcil, però tampoc és especialment complicat. El que costa realment a la vida és aquesta part, aquestes 3 fases inicials. Ser prou optimistes i empoderats per creure que vosaltres podeu posar els diners a favor vostre. La segona, fer un pressupost de la manera més simple possible, tenir clars els vostres ingressos i les vostres despeses, i la diferència serà la vostra capacitat d'estalvi que posareu a treballar, que posareu a rendir més, a que els diners us donin més diners, i aquests diners ja serà cosa vostra de fer-los servir per invertir-los en educació, en millorar l'habitatge, en el vostre futur, en guanyar més, en viure més tranquils. Això és tot. Fins aquí la proposta de píndola educativa de trencar el tabú dels diners, afrontar-vos amb ells, agafar el control i de manera serena i empoderada gestionar-vos millor i començar a generar estalvi a partir dels vostres ingressos i despeses.